Hola, joves padawans! Abans de res, us vull donar les gràcies a tots els meus subscriptors perquè fa poc vam arribar als 80 subscriptors. De fet, ara ja hem superat aquesta xifra. Ara en som 81. Així que, això, moltes gràcies pel vostre suport i a seguir endavant. Doncs bé, ara sí, comencem amb el vídeo. Ahir vam tenir una notícia sorprenent i és que es va anunciar una nova sèrie d'acció real de Star Wars. Així que, a més del Mandalorià, tindrem una nova sèrie, encara sense nom, que tindrà com a protagonista en Cassian Andor, aquest personatge que va aparèixer a Rogue One, interpretat per l'actor mexicà Diego Luna. La sèrie estarà ubicada cronològicament en temps abans de Rogue One. Òbviament, després de Rogue One no podria ser, ja que el personatge d'en Cassian Andor mor al final d'aquesta pel·lícula. La sèrie encara no té data d'estrena, però han dit que entrarà en producció l'any vinent i que s'estrenarà a la nova plataforma anomenada Disney Plus, que ve a ser com l'equivalent al Netflix de Disney. El nom de Disney Plus també el van anunciar ahir i és molt original, sí. Doncs va ser una notícia inesperada, però com diria en Palpatine, una sorpresa, sens dubte, però ben rebuda. A mi, personalment, l'època on estarà ubicada no és la meva preferida, perquè trobo que està una mica sobreexplotada. Tenim ja molts materials que cobreixen aquest espai de temps, però no deixa de ser interessant. Sempre es poden descobrir coses noves. En Cassian Andor és un personatge que em va agradar força a Rogue One, ja que li aporta una cara més fosca a la rebel·lió, perquè la rebel·lió, a la trilogia original, ens la pinten com que són els bons, que tot ho fan bé, tot són flors i violes. I una cosa que em va agradar de Rogue One és que ens van ensenyar una altra cara de l'Aliança Rebel. Una de més fosca. Que no sempre estan d'acord entre ells, que hi ha gent més aviat pacifista, gent més extremista, i en Cassian Andor és un clar exemple d'això. Al principi de Rogue One el podem veure matant a una persona. És a dir, que si calia fer accions més radicals, les feia, no es tallava. Per tant, en aquesta nova sèrie podem tenir l'oportunitat de gaudir d'una sèrie més obscura. I no sé, no puc dir gaire cosa més, perquè no sabem més detalls sobre aquesta sèrie, però, sens dubte, per mi, com a fan, és una bona notícia. I pensant en quins personatges hi podrien aparèixer, se me n'acudeixen uns quants. És potser massa aviat per dir-ho, però per especular una miqueta, em venen al cap, per exemple, en K2SO, la Mon Mothma, en Bail Organa, en So Gerrera, o, qui sap, fins i tot, l'Enfis Nest, o personatges de Rebels, no ho sé. I tampoc sé si apareixeran amb un cameo o si seran més recurrents, no en tinc idea, però ja ho veurem. Doncs fins aquí el vídeo. Poseu als comentaris què en penseu vosaltres d'aquest anunci i res, feu m'agrada si us ha agradat el vídeo, subscriu-vos al canal per més Star Wars en català i, com sempre, que la força us acompanyi i fins la propera. Adeu! It's a lot, the hand, the sight, when you're staring at a Jedi Knight. So what can I say except you're welcome for that Death Star I blew from the sky. Hey, it's okay, you're welcome. I'm just an ordinary Jedi. Hey, what has... Així que t'has quedat fins al final, eh? Sou molt amarat.